Bé, bona tarda. Agrair-vos la presència i també agrair al casal del barri Pou de la Figuera que ens hagi acollit. I, si em permeteu, un luxe, quan ens han presentat d'aquest casal, és un casal que s'ha aconseguit de lluita veïnal i des d'aquí sí que m'agradaria donar com un missatge de solidaritat cap a la Vila de Gràcia, que ja sabeu que durant aquesta setmana hi ha el Banc Expropiat que està resistint precisament per aconseguir un espai social com el que s'ha aconseguit aquí. Diguem-ne que tot sempre està interconnectat i hem de ser solidaris entre nosaltres i val la pena també comunicar-lo. Ojalà que a Vilagràcia, malgrat com ha estat expulsat la gent del Banc Expropiat, aconsegueixin el seu espai i puguin fer espais com els que s'ha aconseguit aquí. Bé, el meu objectiu és ràpid, són 5 minutets, i 5 minutets és explicar-vos una mica el per què estem aquí i per què la revista sobre l'alimentari Grain estem aquí juntament amb l'Ajuntament de Barcelona amb aquest projecte. Per no fer molta història, tot això arrenca l'any 2014, quan des de la revista sobre l'alimentària Grain ens plantegem unes jornades que es diuen Llaurant Barcelona, l'objectiu del qual era conèixer quina és la realitat de la situació alimentària i quina és la situació de la comercialització d'aliments a Barcelona. I van començar aquelles jornades a l'octubre del 2014 on van plantejar-nos com a model què estava passant als mercats de Barcelona, als mercats municipals, i què estava passant a Mercabarna. És a dir, veure de quina manera s'abastien els aliments i com venien els aliments a Barcelona. Arrel d'aquí van sorgir altres iniciatives, paral·lelament són processos que han anat en el temps coincidint. Al novembre del 2014 va haver un acte important a Saragossa, que va haver una trobada d'Economia Social i Solidària a Saragossa, on es va dissenyar, es va elaborar una carta, que és la Carta de Saragossa, on es definia com la carta dels municipis per la sobirania alimentària, on llançaven idees de com es podia defensar la sobirania alimentària des de les polítiques municipals. Hem anat avançant, llavors fruit de treballar en mercats de Barcelona, Mercabarna, l'any 2015, juntament amb l'ODG, vam fer un estudi sobre Mercabarna i aquest estudi el vam transformar en un documental que es diu La Ruta al Tomàquet, i la Ruta al Tomàquet el que ens fa és veure, visualitzar un documental que és força entretingut, jo recomano que el veieu, ara està lliure, si poseu Ruta al Tomàquet el podeu visualitzar per YouTube, i ens explica una mica com hem perdut la sobirania de decidir el que volem i hem perdut la sobirania amb un aliment tan emblemàtic al Mediterrani com el tomàquet, és que al final estem menjant tomàquets que no són d'aquí, i diguem-ne que això ens explica o ens argumenta, ens fa el relat de com hem arribat a aquesta situació actual on hi ha una gran distribució que domina i que el model alimentari, nosaltres no mengem el que volem i els nostres pagesos, els pagesos del territori, tampoc poden produir. Llavors, en aquest moment ens sorgeix, des de l'Ajuntament de Barcelona, de la Direcció de Justícia Global i Cooperació Internacional, sorgeix un projecte europeu que es diu Food Smart City, on, diguem-ne, l'objectiu d'aquest projecte, grosso modo, és crear les bases per a un Consell Alimentari Municipal i també incidir amb les directrius alimentàries, polítiques alimentàries municipals. I com que nosaltres també, en projecte Llaurant Barcelona, estàvem anant amb el mateix sentit, vam acceptar aquesta col·laboració. Llavors, i és on estem ara. L'any passat, a l'octubre del 2015, vam fer una primera jornada que es deia la jornada cap a un Consell Alimentari de Barcelona, i el que vam començar era a incidir, a treure punts, a debatre aspectes sobre com, des de la societat civil, des del moviment agroecològic, d'altres entitats que estan treballant per la seguretat alimentària, com s'hauria d'entendre, com s'hauria de construir un futur Consell Alimentari que regís i que, diguem-ne, establís el que són les polítiques alimentàries municipals. I hem anat fent un recorregut i avui una mica estem aquí. Estem aquí amb la idea de donar continuïtat a aquest projecte que volem incidir en les polítiques alimentàries municipals, en aquest cas des del moviment agroecològic, des de la societat civil, d'entitats com la revista sobre l'alimentari Grain, i el que volem veure és com, el títol ho diu, construint circuits de sobirania alimentària aquí a Barcelona. Llavors, el que volem fer és obrir un debat, construir de manera
entre tots de la manera més oberta possible de com podem construir la sobirania alimentària, tant des del moviment agroecològic, tant d'aquelles entitats o associacions que treballem i defensem la sobirania alimentària, i què li podem demanar a l'Ajuntament de Barcelona perquè això sigui realitat. I una mica estem aquí. Ara bé, al mateix temps també ens hem donat compte que no estem sols, que a part de la revista Sobirania Alimentària i la Fundació Gren, hi ha altra gent a Barcelona, hi ha altra gent a altres ciutats o a altres comarques que estan treballant en un mateix sentit. Inclús a Barcelona hi ha gent que ha fet debats, han fet jornades, sembrant l'asfalt, jornades de debat dintre el moviment agroecològic, i el que volem entre avui i sobretot demà és crear unes jornades de treball on entre tots, entre totes, aconseguir un debat i llançar línies per anar construint aquesta sobirania alimentària des de la societat civil, però també tenint en compte que tenim un actor, un govern, que és en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, que se senti interpel·lada perquè agafi el relleu i pugui introduir dintre les seves polítiques i les seves estructures municipals el que demanem amb aquest tipus de jornades. Jo acabo aquí, li dono la paraula al Jordi Via, i el que interessa després és escoltar amb el Josep i el Mercè que ens expliquen la seva història. Gràcies. Em colo. En Jordi Via. Perquè a mi m'han convidat una mica per explicar, seguir el relat que ha explicat el Carles i comentar les jornades que vam organitzar fa un parell de mesos amb l'Aliança per la Sobirania Alimentària de Catalunya i la xarxa de consum solidari, que a més les vam celebrar aquí, o sigui que alguns ja també hi érem, que es deien Sembrar l'asfalt, passat, present i futur de l'agricultura urbana i periurbana a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'objectiu de la trobada era generar un espai d'intercanvi, de debat, de reflexió, al voltant justament d'això, de la promoció de l'agricultura urbana i periurbana per tal de construir sistemes alimentaris més justos, més equitatius, més sostenibles. Tot això tenint en compte dos contextos que creiem que era important. Un és la situació d'emergència social i alimentària que viu gairebé el 25-30% de la població catalana, està en risc d'exclusió social i de pobresa, emergència social. I per altra banda també volíem prestar atenció al context de nous municipalismes que fa un any, justament ara aquests dies, i que creiem que a l'hora de construir aquests nous sistemes alimentaris i avançar cap a aquesta transició agroecològica, era interessant també tenir en compte com un actor que ens podia ajudar a avançar en aquest camí. Llavors, tenint en compte aquests dos contextos, vam fer unes jornades de 3-4 dies, 3 dies van ser, al febrer, i llavors les jornades tenien 3 blocs, una part més de conceptes teòrics per parlar d'emergència social, ecofeminisme, el paper de l'agricultura urbana en les ciutats, la importància de tenir un mosaic agroforestal, etc. Després una part on vam convidar experiències i iniciatives que ens semblaven referents, tant a nivell internacional com també a nivell estatal. Vam comptar amb una persona que ens va venir a explicar, el Roberto Cittadini, el programa Pro Huerta d'Argentina, de promoció de l'agricultura urbana argentina, molt potent, molt gran, unes dimensions. Vam comptar també amb Hand Renting de la Fundació ROAF, que estan fent un treball molt interessant també amb la promoció d'agricultura urbana i periurbana a diferents ciutats, tant d'Europa com d'arreu, a Amèrica Llatina també. I després també vam comptar amb experiències estatals. Va venir Josep Manel també a explicar-nos el cas de Parlorta i de València. Vam comptar també amb la Olga Conde de Saragossa, la plataforma en defensa de la Huerta Zaragozana. Aquí més va venir gent de Madrid també per explicar-nos la xarxa d'horts urbans de Madrid, i també vam comptar amb en Carles, que ens va explicar aquest procés del Consell Alimentari Municipal. Això van ser com les ponències i les experiències referents una mica amb les que vam comptar a les jornades. I per últim vam fer un espai també de treball participatiu on el dissabte a la tarda vam recollir una mica els reptes que havien aportat i que havien apuntat les diferents iniciatives, les diferents experiències referents que havíem convidat, els reptes per la promoció de l'agricultura urbana i periurbana, tenint en compte aquests dos contextos que us deia, el d'emergència social i el de les noves municipalitats.
I a partir d'aquí vam fer 3 grups de treball, un grup de treball que parlava sobre la crisi multidimensional, un altre grup que parlava sobre la crisi del sistema alimentari i un altre que parlava sobre la crisi de governança, i en aquests 3 grups es van treballar una mica els reptes que s'havien apuntat i cada grup va identificar i va prioritzar un d'aquests reptes i va fer unes propostes d'actuació, unes estratègies, unes accions per poder alleujar una mica aquests reptes. Llavors us comento els resultats que van sortir i jo ja ho deixaré aquí. En el grup de crisi multidimensional es va apuntar dels diferents reptes que van sortir durant les jornades, es va voler treballar el de poca consciència ciutadana i per això proposaven realitzar programes d'educació i facilitar també la comercialització a la ciutat i a l'àrea metropolitana de Barcelona. En l'àmbit de... S'ha tancat això. En l'àmbit de la crisi del sistema alimentari es va voler treballar amb la dificultat d'accés als recursos productius i com a proposta es va treballar en un model d'incubadora agrària, que és un espai test on persones que estan començant a s'incorporen al sector, a la producció, tenen la possibilitat d'estar assessorades i tenir més facilitat d'accés a terra i a recursos productius. Aquesta és la seva idea, a falta de recursos d'accés, dificultat d'accés als recursos productius, tenim la proposta de les incubadores agràries. I per últim, en la crisi de governança es va voler treballar la desarticulació del moviment agroecològic i de les idees que van sortir va ser justament treballar al voltant del Consell Alimentari Municipal, que hi ha gent que va estar, Carles va estar en aquest grup i més gent que hi ha per aquí, on una mica es van traçar algunes línies, avançar una mica més en com podria ser aquest Consell Alimentari Municipal. Llavors, aquestes van ser una mica els resultats de les jornades. Fer una cunya publicitària, ara que veig també aquí el Ferran i l'Olivier, de que justament per fer front a aquesta desarticulació del moviment agroecològic hem convocat diferents col·lectius, una trobada el 12 de juny per trobar-nos a Can Comas, al Parc Agrari del Baix Llobregat, on durant tot el dia, diumenge, que és el diumenge, estarem debatent, treballant, diagnosticant quines són les problemàtiques, quins són els reptes, les dificultats del moviment agroecològic i de quina manera entre totes podem fer-hi front. Hi haurà dinar, hi haurà concerts, només treballarem, com també les jornades d'aquests dies. I ja està, els resultats de les jornades els podeu trobar a la internet, a la web de la xarxa Consum Solidari i també en els vídeos penjats al canal del YouTube. Ja està. I ara sí, us deixo amb el Jordi Via. Bona tarda, content d'estar aquí i agraït a la gent que esteu organitzant això perquè ens heu convidat a poder passar aquesta estona amb vosaltres. Quan un tema interessa molt, tant des d'un punt de vista personal com des d'un punt de vista de compromís polític, no sé si us passa a vosaltres, a mi em passa, provoca una mena d'embut on voldries parlar de tot per posar de manifest l'interès i el compromís i podries parlar de tot i parlar de tot acabaria portant pràcticament a fer poesia en el sentit que hauria de ser interpretable i poder transmetre sensacions. Per tant, com que com a molt disposo de 5 minuts, compartiré amb vosaltres a mode de flash una sèrie d'aspectes que em semblen rellevants per poder entendre el què i el com ens plantegem tota la temàtica que vosaltres esteu treballant des del... Encara surt nou govern municipal, però és que ja fa un any, ha passat molt ràpid. Primera idea força, des del nostre punt de vista com a govern municipal. Res del que fem en termes polítics té sentit si no té a veure amb una realitat que existeixi. Serà directament impossible impulsar polítiques orientades a la transformació socioeconòmica, a la transformació socioecològica, si no parteix i incorpora no només en la descripció, en l'anàlisi, en el diagnòstic, sinó també en l'execució, el sector actiu en relació a les diferents problemàtiques. Nosaltres no existiríem com a comissionat d'Economia Cooperativa, Social i Solidària i Consum si no existís una realitat consolidada a la ciutat. Per tant, aquest és un element referencial.
no té cap sentit per nosaltres que des de preteses estructures més o menys verticals ens imaginem allò que convé a la ciutadania, allò que convé a la societat. Sense excepció, després ens equivocarem com tothom, però sense excepció allò que fem ha d'estar recolzat amb una base social activa en relació a les diferents temàtiques, als diferents àmbits de treball. Des d'aquest plantejament que il·lustra conceptualment com a mínim i volem també que il·lustri i que articuli la nostra pràctica, parlem de nou municipalisme, parlem d'un intent i d'un conjunt de propostes que volem descriure en termes d'una Barcelona en transició, que volem descriure en termes de construcció i impuls d'una economia plural i d'una Barcelona en transició i d'una economia plural articulada sota criteris de sostenibilitat integral, individual, social i ecològica. Per tant, aquest és el nostre marc de referència, si voleu, metodològic i conceptual general. Dins aquest marc conceptual general és on ens sentim extraordinàriament còmodes quan sentim parlar de circuits, quan sentim parlar de sobirania alimentària. Per què ens sentim còmodes quan sentim parlar de circuits? És voluntat nostra intervenir acompanyant, potenciant, reforçant tots els dispositius transformadors en relació als diferents àmbits del circuit econòmic, a la producció, a la distribució i al consum. I fer-ho des d'uns criteris de governança orientats a la coproducció. D'aquí la importància que donem al procés en relació a la creació, a la posada en marxa del Consell Alimentari que ja hem esmentat. Per tant, aquesta feina que vosaltres esteu fent, que és continuació de feines que ja heu fet amb anterioritat en relació a imaginar, a construir i articular circuits, esdevé absolutament fonamental perquè nosaltres reforcem la nostra aposta política en relació a la voluntat d'intervenció en els àmbits, ja us dic, del treball, els àmbits de la producció, per tant, de la distribució i del consum. És responsabilitat de l'Ajuntament i en aquest cas del comissionat com a Ajuntament de Barcelona tot allò que té a veure amb l'economia social i solidària en el sentit estricte, tot allò que té a veure amb nous usos socials del temps i economia de les cures i tot allò que té a veure amb l'àmbit de consum. Quan parlem de sobirania alimentària en podem fer des de l'acció, des de la intervenció política, lectures de caràcter transversal que afecten absolutament a qualsevol dels nostres àmbits de responsabilitat política i lectures i propostes en relació d'una manera molt més específica a les polítiques alimentàries. En qualsevol cas, i com ja plantejava les jornades sobre ecologia, si no recordo malament, es van fer a començaments d'abril, el 7 o 8 d'abril. Polítiques públiques agroecològiques. Polítiques públiques agroecològiques. Em vaig quedar amb la referència general, polítiques públiques agroecològiques, que vam fer a començaments d'abril. Tot allò que té a veure amb fomentar circuits curts, fomentar la relació entre el món de la producció i el consum, fomentar la producció agroecològica, fomentar el cooperativisme com a instrument facilitador per fer possible, per contribuir a fer possible això tant en els àmbits de treball com en els àmbits de consum, prefigura ja el nostre compromís, la nostra voluntat pel que fa a accions polítiques concretes per impulsar polítiques alimentàries orientades a la sostenibilitat en relació al món de l'alimentació i, òbviament, aquesta sostenibilitat l'orientem en relació a l'impuls de la sobirania alimentària. Insistim molt en que, com us deia, necessitem un sector activat i articulat. Insistim molt en el fet d'aprendre de l'experiència concreta d'aquest sector activat i articulat i d'experiències que s'estan desenvolupant a nivell internacional.
Grain és responsable per encàrrec de l'Ajuntament de gestionar algun programa europeu rellevant en aquest sentit. Insistim molt en el fet, però, de que la dinàmica de treball, el contingut específic pel que fa a la política alimentària de l'Ajuntament de Barcelona i l'establiment de prioritats s'ha de correspondre amb els recursos tant organitzatius com econòmics que podem aportar i que ja estem començant a aportar en relació al desenvolupament d'aquestes polítiques. Per acabar, deixeu-me referir a un aspecte connectant amb la importància que donem a que allò que fem depengui i estigui vinculat en relació a allò que ja existeix. No es tracta des del nostre punt de vista de que el moviment en tot el seu procés d'organització, en el procés d'elaboració de relat de caràcter general, en relació al procés de propostes concretes d'acció a desenvolupar, faci aquesta feina, si voleu, de diagnòstic i d'elaboració de proposta i que un cop la feta ens posi a la taula dels poders públics, de l'Ajuntament, en aquest cas, i digui, ara això és qüestió de l'Ajuntament. Per nosaltres és absolutament imprescindible la vinculació continuada, no només en el procés de diagnòstic, sinó també en el procés d'execució. És en aquest sentit que considerem que no es tracta de que prenguem el relleu, sinó que assumim responsabilitats per desenvolupar el conjunt d'accions que anem determinant d'una manera conjunta. Ho deixo aquí, repeteixo les gràcies per l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres i després dir-vos i compartir també una cosa, poc o molt, cada vegada que estic en aquest món que vosaltres, la paraula no us representeu, del que vosaltres formeu part, surto havent après alguna cosa nova i en aquest sentit això es fa especialment estimulant. Vinga, moltes gràcies.